amics. Molt bona tarda a totes les persones que ens heu acompanyat en aquesta presentació extraordinària. Avui comptem amb la presència del molt il·lustre alcalde de la vila, el senyor Josep Llopart i Gardela, la segon tinent d'alcalde i regidora de la Gent Gran, Cultura, Tradicions i Poble, la senyora Anna Pallarols i Ferrer. Ha arribat el moment de cedir-nos la paraula perquè ens adreixin unes paraules de valoració, ja que sense el seu ajut, doncs el concurs no seria possible. Demanem doncs a la senyora Anna Pallarols i Ferrer. Gràcies. Bon vespre a tothom. I l'Àngel sí que ha mencionat molts agraïments, però com a representant del consistori crec que també val la pena doncs agrair, com ell ha comentat, tanta i tanta gent que col·labora i fa d'aquest concurs algo tan maco i perdurable en el temps com veiem que fa aquest aniversari. I també el meu primer agraïment és a la Junta, ja que són el cor i l'esperit d'aquest concurs, perquè en aquest cas té més anys al concurs que fins i tot jo mateixa, per tant, la seva experiència i el que ells aporten és molt, molt important. Gràcies pels detalls que any rere any ofereixen, preparen amb tant d'amor. Avui a la sortida també el tindrem, de manera que no desvelo el que ens oferiran. Després, també vull agrair l'exposició que hem muntat a l'entrada i els convido a que si no l'han pogut veure i gaudir, doncs que vegin que és el recull de tots els detalls que han fet durant aquests 45 anys de concurs de teatre amateur. I agrair també a tota la gent que ens ha cedit les peces per poder-les exposar. A totes les companyies que s'han presentat, perquè, com ella ha mencionat l'Àngels, suposa un esforç en un moment complicat com hem fet amb el Covid, i que, tot i les dificultats, han perseverat en dur a terme la seva activitat, el teatre. I també les companyies que ens han pogut presentar les seves obres durant aquests 2 mesos. A totes nou, moltes gràcies i molta sort als resultats dels premis que en breu anunciarem. El jurat que ens ha acompanyat a totes les setmanes, ja que fa possible aquesta valoració i que ens consta que ha sigut en alguns punts molt difícil de valorar. A tots els assistents que ens han acompanyat i que omplen de vida el Teatre Foment. Gràcies a tots per omplir aquest espai de teatre. Agrair també a les persones que treballen perquè aquest espai llueixi i es mantingui com cal. Tant a la Toñi, que ens immortalitza les fotografies, els petits instants de les obres, que també tenim la representació a l'entrada, per fer memòria doncs, durant tot el concurs de les obres que anem veient. A l'Àngels i al Juanjo, perquè no només per les presentacions, per les entrevistes i per ajudar a difondre també amb el seu reportatge el que viu el Foment. Igual que tot l'equip de Piera Televisió, que avui també ens acompanya. I també agrair la feina que a vegades no valorem, que és en Jaume, que cuida aquests petits detalls que a vegades amb l'organització, amb el dia a dia, se'ns escapen i que ell cura i fa encara lluir més doncs, aquest concurs. A tots, moltes gràcies. He gaudit molt d'aquest concurs, he pogut disfrutar, com ella ha explicat, hi ha hagut obres de drama, de musicals, de sopars d'amics, per tant, crec que ha sigut molt, molt i molt agraït i crec que la gent també ha pogut assistir. Hem omplert la sala, que feia anys potser que no s'havia omplert tant, per tant, això encoratja molt a la feina que es fa i que es fa molt ben feta. I res, ja no dic res més. Espero no haver-me deixat cap agraïment i res, us deixo que ens pugui anomenar i sortir de dubtes d'aquesta entrega de premis. Moltes gràcies. Doncs vinga, en acabar l'acte us convidem a un petit pica-pica al Bar Foment, per tal de complir amb la normativa vigent sobre l'entrada als establiments de restauració, haurem de presentar el passaport Covid. I, entès, s'ha de presentar el passaport Covid. I a la sortida
rebreu un petit obsequi. L'Anna us ha acabat de dir, tampoc desvetllarem què serà, eh? Però això serà la sortida. A la sortida de el Pica Pica. Sortida del teatre? Ah. Jo pensava que era la sortida del Pica Pica. Molt bé. Doncs vinga, aquesta tarda ens acompanyeu els representants dels grups teatrals d'aquest món màgic i es troben presents a la sala tots els membres del jurat, qualificador, compost per les següents persones. La senyora Montserrat Bernabé i Valls, el senyor Damià Fossas Cortés, la senyora Assumpció Figueres i Casanovas, el senyor Àngel Quim i Espinosa, la senyora Josepa Rivera i Vallès, la senyora Anna Maria Ventallós i Gros, el senyor Joan Vallès i Codorniu, la senyora Aurora Viladoms i Poc, que és la secretària del jurat. Es troba representada també tota la comissió organitzadora. La senyora Núria Feixas i Domènech, senyora Montserrat Roca i Pedrós, senyora Isabel Sampere i Pujol, la senyora Anna Pallarols i Ferrer, el senyor Pere Isar Mora, el senyor Jaume Torres i Llongueres. Ens trobem ja a punt d'entrar en el moment doncs, més esperat i emocionat de l'entrega de premis d'aquest 45è concurs de Teatre Amateur Vila de Piera. Els 9 grups de teatre que han participat aquesta edició són Grup Teatre que se sent de Cassà de la Selva, Anem de Canto de Sant Joan de Vilatorrada, Gènesis Teatre, Penya Fragatina de Fraga, Elenc Dramàtic de Sant Vicenç dels Horts, Grup de Teatre Tàntem de Santa Perpètua de Mogoda, Casal Corpus, Grup de Teatre de Barcelona, Magret, Companyia Teatral de Vilafranca del Penedès, Grup Paranys de Sant Joan de Vilatorrada, TAG Teatre, Associació Cultural de Granollers. Ara, doncs, procedim a donar lectura a l'acte del jurat qualificador del 45è concurs de Teatre Amateur Vila de Piera. Sense més dilació, procedim al repartiment de premis que seran entregats pel senyor Jaume Torres i Llongueres, Montserrat Roca i Pedrós i Pere Isar i Mora, president, i els dos membres de la comissió organitzadora. Sisplau, voleu posar? Anem de Canto de Sant Joan de Vilatorrada amb la representació de Super Trooper.
Ja he assistit a la Penya Fregatina de Fraga amb la representació de Per les ganes d'heretar, a l'any dramàtic de Sant Vicenç dels Horts amb la representació La tapatera prodigiosa, Magret, companyia teatral de Vilafranca del Penedès, amb la representació La deessa de les pells. Grup Per anys, de Sant Joan de Vilatorrada, amb la representació de La cançó de les mentides. TAG Teatre, Associació Cultural de Granollers, amb la representació Nebraska. Anem a conèixer guanyadors, presentació escènica. Tercer premi, amb 51 punts, Grup Per anys de Sant Joan de Vilatorrada, amb la representació de amb la cançó de les prohibides.
actrius del repartiment. Emma Martí, del grup de teatre Casa Cent de Cassà de la Selva, interpretant el paper de nòvia en la representació de Litus. Tània Torres, del grup de teatre Anem de Canto de Sant Joan de Vilatorrada, interpretant el paper de Tània en la representació de Super Trooper. Noa Fernández, del grup de teatre Anem de Canto de Sant Joan de Vilatorrada, interpretant el paper de Rossi en la representació de Super Trooper. Marta Agorreta, de Génesis Teatro de la Penya Fragatina de Fraga, interpretant el paper d'Adela en la representació Per les ganes d'heretar. Isola Pastor, de l'Elenc Dramàtic de Sant Vicenç dels Horts, interpretant el paper de la niña a la representació de la Zapatera Prodigiosa. Àngels Calvet, del Casal Corpus Grup de Teatre de Barcelona, interpretant el paper d'Aina a la representació del Consell Familiar. Dolors Cartón López, del grup Paranys de Sant Joan de Vilatorrada, interpretant el paper de la senyora Rosa, la veïna, en la representació de la cançó de les mentides. Anem a conèixer guanyadores d'actiu de repartiment. Tercer premi, amb 176 punts, Dolors Cartón López, del grup Paranys de Sant Joan de Vilatorrada, interpretant el paper de la senyora Rosa, la veïna, en la representació de la cançó de les mentides. Per tant, en nombrarem dos. Amb 181 punts, Noa Fernández, del grup de teatre Anem de Canto de Sant Joan de Vilatorrada, interpretant el paper de Rossi en la representació de Super Trooper. Thank you.
217, Roc Escala, de l'elenc dramàtic de Sant Vicenç dels Horts, interpretant el paper de Zapatero en la representació de la Zapatera prodigiosa. Montserrat Mas Camproví, del grup Parets de
direcció. Marc Ciurana, del grup de teatre, que s'asseny de Caçà de la Selva per la direcció de Litus. Gemma Ribalta, del grup de teatre Nen de Canto, de Sant Joan de Vilatorrada, per la direcció de Super Trooper. Joan Pastor, de l'elenc dramàtic de Sant Vicenç dels Horts, per la direcció de La Zapatera Prodigiosa. Doncs la companyia Magret, de la companyia Magret Teatral de Vilafranca del Penedès, per la direcció de La Deessa de les Pells. Pep Maria Martínez Giral, del grup Paranys de Sant Joan de Vilatorrada, per la direcció de La Cançó de les Mentides. Esteve Benús Coll, de TAC Teatre Associació Cultural de Granollers, per la direcció de Nebraska. Guanyadors, premi de direcció. Tercer premi, amb 147 punts, Pep Maria Martínez Giral, del grup Paranys de Sant Joan de Vilatorrada, per la direcció de La Cançó de les Mentides. Amb 150 punts, Joan Pastor, de l'elenc dramàtic de Sant Vicenç dels Horts, per la direcció La Zapatera Prodigiosa.
Molt bona tarda a tothom. Realment aquest teatre avui fa molt de goig, molt. Una vegada més, el paper de la cultura són els elements centrals imprescindibles per construir una societat. En aquest sentit, anar al teatre, simplement llegir-lo, és també una passió que compartim moltes persones de la nostra vila. I això és gràcies a vosaltres. A tots aquells que, d'una manera o altra, formeu part d'aquesta família del teatre. En nom d'aquestes persones, en nom de l'Ajuntament de Piera, manifestar el nostre més sincer agraïment per saber transmetre aquests sentiments i aquests valors generacions presents i futures. Aquest teatre continuarà sent el cor de Piera, un espai transversal, plural i divers, on coincideixin i convisquin totes les sensibilitats. Però no voldria deixar-me donar les gràcies a tots els participants i felicitar els guanyadors, però també agrair a la Comissió del Teatre per aquests 45 anys i fer-ho possible. També encoratjar-los a seguir treballant com han fet fins ara, que no és fàcil i menys venint d'on venia una pandèmia que hem de buscar fórmules per poder-ho realitzar. Per tant, agrair la feina que fan, donar gràcies a tots i als assistents i esperem retrobar-nos l'any que ve d'una manera més normal i sense aquestes mascaretes que tots portem avui. Moltes gràcies i molt bona nit. Volem felicitar efusivament a tots els que aquesta tarda heu rebut un trofeu premiant la vostra qualitat en cadascuna de les vostres interpretacions i volem felicitar també aquells que no heu obtingut cap premi perquè sabem que tot i així seguireu endavant posant la mateixa voluntat i esforç. Bona nit a tothom. A veure, recordem que hi ha el Piscolabis i també abans d'acabar, doncs, com fèiem abans amb el teatre, amb el brindis, sempre doncs, m'atrevia a fer una frase amb totes les obres de teatre que heu presentat aquest any. I avui, si us sembla bé, us la llegeixo perquè després allà igual no tinc tanta veu per dir-ho. Gràcies per la vostra atenció. Diu així: la deessa de les pells i el litus van anar a Nebraska a fer un consell familiar. Llavors va aparèixer la zapatera prodigiosa i van passar de cantar Super Trooper a escoltar la cançó de les mentides. Al final, per les ganes d'heretar, tot plegat va acabar en divorci. I ens veiem. Gràcies per la vostra atenció. Benvinguts. Adéu-siau. Doncs, que s'han fet la foto aquí, doncs, amb 2, 4, 6, 8. 8. Contents de la zapatera prodigiosa, d'aquest treball? Sí, estem contents perquè, bueno, els premis reflecteixen una mica, doncs, tot el grup, no? I això és el maco, perquè, és clar, aviam, el qui guanya aquí sempre és un equip, no guanya mai una persona sola. I llavors també, en aquests moments, també ens en recordem de la gent doncs, que no surt de l'escenari, no? Que són els tècnics, que són els tramoies, que són la gent de vestuari, tota aquesta gent també és molt important, amb aquesta obra també, evidentment. I, bueno, i aquests premis també són d'ells, no solament a nivell individual, sinó també a nivell col·lectiu. Així és, contents cap a casa vostra. Marta, m'heu un comentari d'aquesta nit a Piera, com ha anat? Sempre és una gran il·lusió. És la primera vegada que vinc així a un concurs. El Joan ja hi havia estat altres, però jo no. I, home, sempre és emocionant, no? Esperar a veure el resultat i com va i com deixa d'haver. Sempre espera saber si hi haurà alguna coseta i quan hi és, doncs l'il·lusió és, bueno, grandiosa. I molt agraït doncs, al Joan com a director que hagi muntat aquesta obra, que m'hagi convidat, que hagi fet que aquest equip funcioni i que haguem aconseguit doncs, aquests premis. Molt bé, doncs vinga, un altre comentari. Heu vingut 3 persones? Sí. Jaume, sí? Vinga, Jaume. Què tal? No, bé, feia temps que no havíem vingut aquí a Piera i almenys agraïa aquí en aquest teatre que sempre ens han tractat molt bé. I hem vingut diverses vegades, vull dir, perfecte. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, doncs.
doncs cap a casa, bueno, ens quedem una mica per aquí, de totes maneres els amics, la família ja ho saben, que heu guanyat els premis. No, ara farem la foto i ho enviarem al grup. Ah, doncs això serà sorpresa, eh? Serà una sorpresa, això mateix. I a guardar aquest moment de 2, 4, 6, 7. Parlem de la cançó de les mentides, Sant Joan Vilatorrada, que vaja, marxeu d'aquí contents? Molt, molt contents, marxem contentíssims. A més, l'altre grup que també marxa amb molts premis també és de Sant Joan de Vilatorrada, per tant, encantadíssims. Teniu un cort allà de grup de teatral molt important, eh? Bé, sí, ens cuiden, la veritat és que sí, ens cuiden i ens ho posen fàcil per poder fer teatre, sí. Com ha anat la nit? Ah, perfecte. De fet, ja vam quedar contents quan vam vindre a actuar. Vull dir, els premis és una cosa a més, però amb el públic que vam tenir, la manera que van reaccionar amb la nostra obra, que era totalment de riure, vam sortir contentíssims. I avui, lògicament, ha sigut la cirereta aquella que faltava. Que ens veiem per aquí, doncs es quedeu una estoneta per Piera i felicitats i també doncs bones festes, eh? Moltes, moltes gràcies, la veritat. Tot s'ha de dir que, com diu l'Albert, el millor premi és poder venir a actuar. Això sí que és un premi, poder venir a actuar, fer teatre. Molt bé, intentarem continuar, eh? Clar que sí. Molt bé. Gràcies. Del cor de Catalunya, eh? Sant Joan de Vilatorrada. També heu comptat 7 premis, eh? Sí? Sí. 7. 7 trucs. Amb aquest super trooper, com dèiem, eh? aquest disbarat que es veu atrevir a moure tanta gent damunt d'un escenari. Eh? Què tal? Com ha anat la festa? Com ha anat el recolliment de premis? Molt bé, molt contents, i realment el que a nosaltres ens fa content és que el públic disfruti i els actors disfrutin a dalt. És la base del teatre amateur, disfrutar els de dalt i disfrutar els de baix. Què tal, com ha anat la nit avui? Home, jo molt bé, perquè com que sóc la mare de la directora, estic molt contenta. Jo, clar, jo sóc la mare i no li havia tocat mai res, però ella està molt il·lusionada amb això del teatre, teatre, i ella només viu pel teatre. I li encanta, i jo encantada. Clar que sí. Sí. Les trucades de telèfon ja han funcionat, ja la gent ja ho sap? No ho sé, jo de moment li hem dit amb ella. I ella diu, bueno, ja m'agrada, però de direcció, clar, ara comença ella a fer de direcció, però encara no ho sap ben bé, però està molt contenta. Doncs així s'arribareu amb notícies doncs agradables al poble. Bueno, ara m'ha dit telefonar, però està cuidant a la iaia, i m'ha dit que d'aquí breus moments em telefonarà i que li... Bueno, ja, però un o dos, no ens ha tocat, dic, tu espera't i ja t'ho explicarem. Però esclar, com a pare també molt, molt contents, i també jo dic igual que el David, que quan el públic s'ho passi molt bé, i un dels que més apreciem nosaltres és la votació popular. Això vol dir que al públic pues, li ha agradat, amb tot el respecte al jurat. Votació popular, jurat, la qüestió és agafar doncs, contents sempre, cap a casa, no? Sí, sempre és molta alegria tenir qualsevol premi, això anima qualsevol premi que té tot el grup, doncs això satisfà a tots els actors i tota la companyia, tremolles tots hi surten contents. I bueno, doncs, si podem tenir una recompensa del que hem oferit i el públic ho ha agraït amb la votació popular, per exemple, doncs això... És molt d'agrair i estem molt contents. Molt bé, doncs vinga, bones festes, eh? Que vagi bé el Nadal, eh? Gràcies a vosaltres. Bon viatge. Moltes gràcies. Gràcies. La intenció és anar agafant els grups, el que passa que ara, com que ens hem barrejat tots molt aquí, ja no estem al teatre, ja no tenim aquelles taules d'abans. És més complicat, sí. És més complicat, eh? Però bé, en tot cas parlarem amb Cassà de la Selva, que ja sabem això mateix. Que és una mica lluny i teniu intenció de marxar. Sí, també. Tenim una hora i mitja i vull dir, hem d'anar fent camí, sí. Sí, molt bé, sí. Amb aquesta obra, Litus, s'han fet el repartiment de premis, què tal, com ho heu viscut? Bueno, ho hem viscut bé, no? Vull dir, amb alegria, ens han nominat a cinc categories, n'hem guanyat una, vull dir, doncs està molt bé, vull dir, contents, vull dir, això, vull dir, ja depèn del jurat, ja això ja no ho controlem, vull dir, per lo tant, vull dir, satisfets. Amb les prèvies ja de Nadal i de començar un altre any i començar altra vegada doncs, l'empresa de teatres i tot plegat. Sí, sí, vull dir, nosaltres ja estem a punt d'estrenar-ne una altra, que si Déu vol i el Covid també, doncs serà el 5-6 de febrer, amb la mort accidental d'un anarquista d'en Dario Fo, i bueno, estem il·lusionats, vull dir, esperem doncs
de poder-nos presentar la propera de Piera i de que ens tornin a triar, perquè ens hem sentit molt i molt ben tractats, la veritat. Molt bé, doncs gràcies per les seves paraules, bon viatge. Gràcies. I bona entrada d'any. Gràcies per molts anys i bones festes. I bones festes a tots. Gràcies. Vale, anem.